Cornellà del Terri va voler commemorar l'1 d'octubre amb un acte institucional que una vegada més va comptar amb la presència de la dona de Carles Puigdemont, Marcela Topor. L'Ajuntament del municipi va ser l'únic consistori de la comarca que va organitzar un acte institucional per commemorar aquesta efemèride. L'alcalde de Cornellà del Terri, Salvador Coll, va ser el primer en parlar, dedicant paraules als presos i exiliats i també de suport als detinguts durant l'operació Judes. Així mateix va demanar la unitat política i també va aprofitar per recordar que Cornellà s'ha constituït recentment al Consell de la República. Coll va assegurar que aquest Consell ha de ser, és i serà l'única institució local lliure i no sotmesa als poders de l'Estat espanyol i que l'Ajuntament li dona suport. Cornellà del Terri també es declara territori lliure i sobirà. Com ahir a Mer, que aquest tsunami continuï, que siguin altres pobles i entre tots donem suport i demanem ajuda a totes les institucions, entitats i col·lectius per treballar en aquest mateix objectiu fins al ple funcionament de la República Catalana independent, reconeguda internacionalment. La dona de Carles Puigdemont, Marcela Topor, també va estar present a l'acte, tal i com ho va fer en el primer aniversari. Topor va llegir unes paraules escrites per Puigdemont a les que agraïa a Cornellà del Terri que el deixés votar durant el referèndum, així com la fermesa del municipi. Us agraeixo la lleialtat que heu tingut aquests 2 anys de dura repressió, el que va ser l'1 d'octubre i el que vam decidir plegats. Ens és molt útil i necessària per resistir la repressió que no s'atura i ens serà també molt convenient per després de la sentència. Si condemnen els nostres representants polítics i socials, avui empresonats, estaran condemnant els ciutadans que van anar a votar ara fa 2 anys. I la dignitat d'un poble no pot ser condemnada. L'acte s'havia de fer a l'espai 1 d'octubre de 2017, però la pluja va obligar a traslladar-lo a una de les carpes que ja s'han instal·lat per la Fira de l'All. Com a comiat, la coral La Vall del Terri va oferir un petit concert als assistents, que es va acabar amb el cant dels segadors.